Recordaràs aquest nom. El batlle de Carós. Sóc en Joan Sala, de Serrallonga. En Serrallonga us torna els diners que el rei us ha robat. Visca en Serrallonga! Visca! A qui ajudi en Serrallonga, pagaran amb la seva vida. A qui el segueixi, acabarà cremant a l'infern mateix. Digue'm on és en Serrallonga. Això no seria bo per la teva salut.